Hola, bona nit, benvinguts un dia més a l'espai de l'entrevista de cultura. Una entrevista de cultura, la d'avui, una edició especial, perquè tenim amb nosaltres el màxim responsable de la cultura del nostre poble, que és el regidor de cultura, en Miquel Pujades. Hola, bona nit. Bona nit. Comencem parlant d'aquest any, de la valoració que en fem, aquest any, any de crisi, de retallades. Com ha sobreviscut la cultura de Cardedeu a aquesta crisi, aquestes retallades? Bé, anem trampejant, que diríem, però encara prou bé. Tenim la sort, per un costat, de que la pròpia energia, el combustible de les entitats locals i les companyies locals i bones iniciatives fan que la vida cultural sigui molt, molt rica, i després, doncs bé, a vegades accions o programació que vingui més directament des del patronat o actes on el patronat també hi col·labora, tot i que es veuen a vegades doncs, reduïdes les aportacions doncs, de l'Ajuntament, amb aquest 15% diguem, de mitjana, la cultura segueix endavant, no? Perquè al final l'important, tot i que més enllà dels pressupostos, tot i que són molt importants, és que hi hagi gent al darrere que fa les coses funcionar i també gent que les va gaudir. No? Malgrat la crisi, la gent ha seguit anant al centre cultural. Quina valoració en fem de l'assistència del centre cultural? El centre cultural, aviam, és una miqueta una assignatura una mica pendent, perquè, excepte quan, evidentment, hi ha un espectacle dels que diem mediàtics i aconseguim omplir la sala a les 300 localitats, la resta doncs, es movem ara amb unes mitjanes que van dels 60-70 espectadors als 100 i pocs, no? I clar, evidentment, al darrere d'això hi ha un esforç, diguem, doncs, de programació, de despesa, amb contractació i amb fitxes tècniques important, que a vegades la resposta no acaba de ser del tot la que voldríem. I de fet, clar, en un context de crisi, de retallada, nosaltres també hem hagut doncs, de reduir pressupostos en programació, ja sigui o fent menys espectacles o buscant-ne d'uns que siguin més econòmics, i a l'altra banda els espectadors també, clar, també s'ho pensen dues vegades i seleccionen molt més els espectacles que li interessen. I per tant, aquí doncs ens caldria, d'alguna forma o altra, doncs, engrescar més a la gent de que amb fórmules també, amb descomptes, amb idees ingenioses, però que també es fessin seu i anessin més sovint al centre cultural. I no ha perdut tu gaire, bueno, és en contrari, que n'ha guanyat molts és de l'Esbarjo Verdi, no?, d'espectadors. Sí, l'Esbarjo Verdi... Quina valoració en fem de l'Esbarjo Verdi? Molt bona, molt bona. Ha estat l'èxit de la temporada. Una partida d'una idea, d'un objectiu, de buscar i fer una mica de revulsiu en aquest cinema que teníem a l'Esbarjo, que estava doncs, una miqueta abandonat i que en plena crisi, abans de la crisi econòmica, doncs amb l'idea aquesta de buscar un cinema d'autor en versió original que pensaven que podia ser de grat del públic, que no seria una cosa que es diu a vegades per quatre intel·lectuals, sinó que recuperaríem l'acte social que és anar a la tarda del diumenge o el divendres al vespre, per exemple, anar al cinema, no? I amb això, amb l'Esbarjo Verdi, ens hem trobat gratament sorpresos que la gent ha respost molt bé, que no hi ha cap inconvenient el tema de la versió subtitulada, que també hi ha algunes que són en versió original, que pots sentir també en versió original català o castellà, però que no és cap problema el tema del subtítol i que les mitjanes són de 100 persones per sessió, eh? I fem dijous a les 10, divendres a les 9, diumenges a les 7 i, exacte, vull dir, un èxit de... I no és un èxit que va potser una mica en contra i a robar espectadors del centre cultural? Perquè aquí diu que l'Esbarjo Verdi li està fent el llit al centre cultural, eh? Bueno, aviam, són dos ofertes culturals diferents. El tema del centre cultural estem oferint teatre, música, dansa, arts escèniques, i a l'Esbarjo Verdi, doncs, cinema. I, a més, sempre hem buscat de no solapar-nos. Per això mateix, sobretot els dissabtes, no hi ha cinema, que és el dia que habitualment hi ha algun espectacle al centre cultural, i també compaginem els diumenges, les tardes, que quan no hi ha algun espectacle infantil o familiar al centre cultural, aprofitem per fer una pel·lícula també doncs, de públic infantil o familiar a l'Esbarjo Verdi. O sigui que anem coordinats per tal d'oferir el màxim de pantalles de possibilitats.
I després també l'entrada de l'Esbarjo Verdi és un preu super popular, 2 euros jubilats, 4 euros sí, sí, la resta de públic, que no crec que suposi prendre públic al centre cultural. Jo crec que el centre cultural el que cal és això, vull dir que quan tu has de pagar una entrada doncs, a 10 euros, 12, tu penses una miqueta i per tant tries molt més. I en la situació actual s'entén que la gent doncs, seleccioni i digui, escolta, d'aquesta temporada, d'aquest semestre, al centre cultural, doncs mira, em selecciono aquest de música i aquest de teatre, no? Ja tens allò a l'agenda, doncs, amb dos espectacles al mes o cada 2 mesos. En canvi, al cinema l'aposta és que ja hi vagis sense pensar-t'ho. És a dir, un cop a la setmana vés a l'Esbarjo Verdi, que la pel·lícula que veuràs, que trobaràs, segur que et deixarà algú dintre. Molt bé, parlem de Festa Major. Aquest any tindrem un dia menys de Festa Major. Sí. Com ha sigut això? Suposo la crisi, és evident, però per què s'ha decidit retallar un dia sencer i en canvi no distribuir els actes en els cinc dies que hi era normalment? Aviam, la situació de la retallada ens ve ja perquè també en el decurs doncs, d'aquest exercici del que estem ara, aquest any, el 2010, la situació econòmica de l'Ajuntament doncs, és complicada i ja ens obliga doncs, que a fer ja, diguem, una reducció de despeses ja en marxa, no? A mitjans estem a meitat encara no del 2010 i ja hem de pensar en preveure que tot allò que puguem estalviar i ajustar doncs, serà benvingut a les hores doncs, diguem, de tancar caixa a final d'any. I per això, a les portes de la Festa Major, el que plantejava és que l'opció doncs, era molt dir o bé reduïm despeses en els 5 dies, o bé reduïm un dia, que només per reduir un dia ja vol dir que t'estalviaràs lloguers d'equips, de so, de música, de cabines de lavabos, de bars, tot això. Per reduir un dia ja te suposa un estalvi important i per contra no et cal entrar en el sempre dolorós retall sobre la part, diguem, programa d'actes, no? Amb la qual també la gent, la comissió de festes, també troba, clar, dius, es prefereix mantenir el nivell de cada dia igual al dels anys anteriors, sacrificant, evidentment, un dia de festa, però que els altres 4 dies de festa el nivell pugui ser, doncs, el de les darreres edicions, i així no notar tant doncs, que els dies han sigut més fluixos no, que altres, perquè a canvi de perdre un dia, la resta de dies podran sí, més o menys... Serà una mica estrany que el dilluns tindrem festa, però no hi tindrem Festa Major, no? Sí, la decisió de la festa local sempre es pren quasi a un any vista, que tampoc saps què pot passar llavors. I clar, era evident que tinguem la festa local el dilluns, tot i així, a nivell d'aprofitar les jornades més festives, era molt més potent tenir tot un divendres, dissabte i diumenge complets, que no perdre un mig divendres, com a mínim, per guanyar un dilluns. Que... I així també, de pas, doncs, a fer festa local, la gent podrà doncs, recuperar forces i descansar sense haver d'anar a treballar ni res i gaudir dels darrers dies de l'estiu.